Avui som a Barcelona amb la Valentina, que és una de les professores de l'escola d'Easy Catalan. Què hi hem vingut a fer aquí, Valentina? Doncs avui hem vingut aquí al parc a gravar un vídeo sobre els errors més freqüents que feu vosaltres, els nadius. Perfecte. Doncs què, som-hi? Som-hi! Escolta, saps on vaig anar la setmana passada? Doncs no, on vas anar? Doncs la setmana passada van fer una exposició immersiva de Gaudí aquí a Barcelona i he llegit al diari que la setmana vinent la tornaran a fer, però aquest cop a València. Hi vols anar amb mi? Ja sabeu que la manera de pronunciar algunes paraules no sempre coincideix amb la manera com s'escriuen. En alguns casos hi ha lletres que s'escriuen per raons etimològiques i que sovint pronunciem perquè les veiem escrites, però, en realitat, la manera tradicional és no pronunciar-les. És el cas de la paraula setmana, en què la T no es pronuncia i la M sona doble. Setmana. La setmana vinent, dius? Sí. A veure, la setmana vinent, deixa'm pensar... Sí, la setmana vinent, diumenge, tinc temps. Perfecte, doncs ens veiem la setmana vinent. Molt bé. Per cert, la Sagrada Família l'hauran acabada ja, no? Potser podríem visitar-la avui. No ho sé pas. Aviam, que ho comprovo. Mira. Doncs hauríem de reservar, perquè a aquestes hores la cua serà llarguíssima. Molt sovint fem servir el futur per expressar probabilitat, tal com es fa en castellà. El que passa és que aquest ús del futur no és propi del català i per això és millor fer servir el verb deure més un infinitiu. Per exemple, si veiem que el terra del carrer és moll i volem fer una suposició, en lloc de dir aquesta nit haurà plogut, en català és millor dir aquesta nit deu haver plogut. Com a alternativa, també podeu construir aquestes frases fent servir adverbis com ara probablement o segurament, més el verb en present. Doncs no la deuen haver acabat encara, però no deu quedar gaire perquè l'acabin, no? Això esperem. I com que a més som dimarts, la cua no deu ser tan llarga. Som-hi? Som-hi. Va! Escolta, Valentina, què hi portes en aquest tàper? Doncs aquí porto un pastís de llimona que vaig fer ahir i em va quedar tan boníssim, el vaig treure del forn, el vaig provar i vaig flipar, Tan gustós. En vols provar un trosset? Quan volem dir que prenem una petita quantitat d'un menjar o una beguda per apreciar-ne el gust, hem de fer servir el verb tastar i no pas provar. De fet, és com l'anglès to taste, així que és fàcil de recordar. El verb provar, en canvi, vol dir intentar, posar a prova o demostrar, i el podríem fer servir en frases com ara 1. Estic provant un mètode nou per aprendre llengües. O 2. Hem provat arribar d'hora, però hi havia un embús a la carretera. I tant. Boníssim, boníssim. Però no ens el podem menjar tot. N'hem de guardar una mica perquè el tastin també el Joan i la Sílvia. Home, sí. Doncs, tal com hem dit al començament, la Valentina és professora de català a l'escola d'Easy Catalan. Aleshores, ja que et tenim aquí, potser podries explicar com ho poden fer els nostres oients per inscriure's a un curs d'Easy Catalan. I tant, doncs és molt fàcil. Només heu d'entrar a la nostra pàgina web, que és classes.easycatalan.org, i el primer pas és escollir un curs que vulgueu fer, i després, com a segon pas, fareu una conversa així informal amb un de nosaltres, dels professors, i com a tercer pas us donem una proposta de curs que podeu o acceptar o no. Perfecte. I a banda d'això també hi ha les classes particulars i les sessions de conversa. Tot això i tota la informació necessària la teniu a classes.easycatalan.org. Senyora, que vol sentar-se? Ai, sí. Em vull sentar, sisplau. És força habitual sentir els verbs sentar-se i assentar-se, per fer referència a l'acció de col·locar-se sobre un banc o una cadira. El problema és que sentar-se no existeix en català i assentar-se sí que existeix, però no té aquest significat concret. Moltes gràcies, fill meu,
De res, senyora. Ai, sí que m'hi volia seure. És que ja estic una mica gran, I prefereixo estar asseguda. Però quan era més jove, més àgil, corria amunt i avall, però ara sí que vull seure, sí que vull seure. Clar, l'edat no perdona. No, gràcies. De res, senyora. Per tant, els verbs que hem de fer servir són seure i asseure's. Quina és la diferència? Ara us ho explico. El verb seure vol dir estar assegut, és a dir, fa referència a un estat, no implica cap moviment. En canvi, el verb asseure's sí que fa referència a l'acció, al moviment que fem amb el cos per col·locar-nos sobre un banc o una cadira. Ei, bones! Valentina, com estàs? Ei, hola Andreu, bones! Molt bé, i tu? Molt bé, també. Moltes vegades podem sentir la salutació bones. Altre cop ho diem per influència del castellà, com a equivalent de buenas, que és una forma curta de dir buenas tardes. Però en català no diem bons dies, ni bones tardes, ni bones nits, sinó bon dia, bona tarda i bona nit, sempre en singular. Així que no té cap sentit dir bones. Què et sembla si fem un cafè i ens posem al dia? Ara sí, perfecte, em va molt bé. Doncs fins ara. Com ens podem saludar en català, doncs? La norma general és dir bon dia quan és de dia i hi ha llum natural. Després del migdia també podem dir bona tarda i bon vespre o bona vesprada quan ens referim al marge de temps entre la tarda i la nit. Per últim, quan ja no hi ha llum solar, podem dir bona nit. Per cert, si voleu saber més fórmules de salutació i comiat, no us perdeu aquest vídeo que us deixem aquí sota. Valentina, què et passa? És que tinc tanta feina amb aquesta assignatura de literatura contemporània que m'estic agobiant, no puc més. Va, dona. És que la setmana vinent tinc tants projectes a lliurar, m'agobio. Quan ens preocupem excessivament o patim per alguna cosa, els catalans moltes vegades fem servir el verb agobiar-se. També n'utilitzem els adjectius derivats, per exemple, quan diem que una cosa és agobiant o que estem agobiats o agobiades. Però què hem de dir si volem que el nostre català soni autèntic? Doncs tot això depèn del context, però podem fer servir verbs com angoixar-se o atabalar-se i els seus derivats. I si alguna cosa realment ens causa molt d'estrès, també podem fer servir el verb estressar-se i els adjectius estressat o estressada. Bé, no t'atabalis tant. Jo també estic angoixat amb tants exàmens, però trobarem una solució. Ara entrem a la biblioteca a estudiar i després farem un vermut per desestressar-nos. Què et sembla? Ostres, quina bona idea. Vinga, Som-hi. som-hi! Ai, Andreu, vés amb compte, que quasi bé et cau tot. Que no, que està tot controlat. I ara... Ai, però Andreu, vigila, que quasi bé trepitges una merda. Que no, que ja l'he vist. Hi ha una cosa molt típica que fan els catalanoparlants, que és barrejar quasi i gairebé, i dir quasi bé. Podríem dir que és una paraula pròpia del català col·loquial, però si us trobeu en un registre més formal, heu de dir quasi o gairebé, i no pas quasi bé. Ah! Què? Qui és ara qui gairebé ha trepitjat una caca? Gairebé, jo crec que l'he trepitjada de ple. Quina pudor! Ostres, Valentina, què n'hi ha allà? Allà? A on? Allà on n'hi ha tanta gent? Allà? És que no n'hi ha ningú, no n'hi ha res. Som conscients que els pronoms febles són complicats. I en el cas del verb haver-hi hi ha dos errors que se senten molt habitualment. El primer és conjugar el verb en plural i dir hi han en lloc de hi ha. Això no es considera un error en el català col·loquial, però si mai heu de fer servir aquest verb en un examen o us trobeu en una situació més formal, recordeu que el verb haver-hi és impersonal i que, per tant, s'ha de conjugar en singular, igual que el verb ploure. El segon error és afegir-hi el pronom en quan no hi ha un complement al qual fa referència. Per exemple, no puc dir què n'hi ha aquí perquè no hi ha un referent. En canvi, puc dir allà hi ha 3 persones i allà n'hi ha 3 més, perquè en aquest cas el pronom en fa referència a persones. Coi, allà no, allà. Tu no veus que hi ha molta gent? Allà, ostres, sí que hi ha com unes 100 persones com a mínim, Sí, Déu-n'hi-do. jo crec que hi ha una manifestació. Anem a veure què passa? Home, sí, som-hi.
Això sí, en valencià, el verb haver-hi sol portar el pronom en, fins i tot quan no hi ha referent, i en registres informals no es considera un error. Hosti, tu, ara no sé si he tancat la porta quan he sortit de casa. Ai, perdona, que m'has dit quelcom? És que estava llegint aquesta entrevista i no t'escoltava. Bé, no et preocupis, no et volia distreure. Dis-me quelcom quan acabis i ja parlem després. D'acord. La paraula quelcom és catalana i la trobareu a tots els diccionaris. El problema és que és una paraula molt formal i moltes persones la utilitzen en contextos col·loquials parlant amb amics, companys o familiars. També hi ha gent que fa servir quelcom per no dir algo, que és un castellanisme molt comú. Però aleshores tenim un problema de registre, perquè quelcom ho podríem trobar en el discurs d'un diputat del Parlament o en un text acadèmic, però no és una paraula pròpia del català col·loquial. Per tant, si volem que el nostre català soni autèntic però també natural, en lloc de quelcom podem dir res, alguna cosa o una cosa. Ai, que volies dir-me res abans? Sí, et volia dir alguna cosa, però ja no me'n recordo. Era res important? No, devia ser alguna cosa sense importància. Ja em vindrà. Ei, tu has estat mai a València? Sí, moltes vegades, de fet. Aquesta primavera ha estat l'última vegada que hi he anat, per Falles. Jo també vaig estar per Falles l'última vegada. De fet, va ser l'última i l'única, perquè he estat diverses vegades al País Valencià, però a la capital només una. Com ja sabeu, en català els articles en singular s'apostrofen davant de vocal. Per exemple, si tenim l'article el i el substantiu arbre, no direm el arbre, sinó l'arbre. O, en femení, si tenim l'article la i el substantiu escola, no direm la escola, sinó l'escola. L'única excepció és en paraules femenines que comencen per i o u no accentuades, com ara universitat o història. En aquest cas, cal dir la universitat i la història, perquè la vocal accentuada no és la primera. Doncs bé, un error que és cada vegada més habitual en català és no elidir la vocal de l'article femení davant de mots començats per o, com opció o oportunitat, o paraules començades per u tònica, com única o última. Per tant, recordeu, davant a, e i o, sempre s'apostrofe, i davant de i i u, en general, també, excepte en mots femenins, si aquesta vocal no porta accent. Doncs segur que no serà ni l'última ni l'única vegada, perquè tothom que hi va repeteix. Doncs a veure si l'any que ve tinc l'oportunitat d'anar-hi. Home, sí, i si a més tens l'opció d'anar a l'ofrena de flors, això ja és superguai. Uau, m'apunto, perfecte. Molt bé. Ei, Andreu, t'has enterat d'això del Barça? No, el què? És que jo el futbol no el segueixo gaire. Què ha passat ara? Han fet fora el Messi? Però què dius? És que ja fa molt de temps que el Messi va marxar. No t'enteres de res, tu, És que l'equip femení ho ha tornat a fer, han tornat a guanyar. Uau! Un altre mot castellà que els catalanoparlants utilitzem sovint és el verb enterar-se, que vol dir informar-se d'alguna cosa o adquirir-ne coneixement. El solem utilitzar quan parlem d'una notícia que acabem de saber. L'equivalent directe en català és assabentar-se, però segons el context també podem fer servir verbs com adonar-se, saber o estar al cas, entre d'altres. Veus que bé? Amb amics com tu, que sempre estàs al cas de tot, jo en tinc prou per assabentar-me de totes les notícies. Bé, tampoc no ens enganyem, tampoc no és que llegeixi gaire el diari, però sí que m'agrada saber tot el que passa a Can Barça. Com heu vist, els nadius també fan errors. Si en coneixeu d'altres, deixeu-los a sota els comentaris. I si voleu conèixer la Valentina una mica més, hi ha un episodi del podcast en què la vam entrevistar. Us deixem l'enllaç aquí sota. Adeu! Hi ha una cosa molt típica que fan els catalans. Tot el camp! Yay.